Presentem El temps és mentida, Premi Ciutat del Cira de novel·la, de Joanjo García, i editat per Edicions Bromera. En primer lloc, Joanjo, benvingut. Un clàssic ja, un clàssic en la Fira del Llibre, un clàssic en este plató i un clàssic quasi en la meva vida, perquè la veritat és que eixen les novel·les, sempre la primera novel·la de Joanjo García, jo ahir. I enhorabona, enhorabona per escriure. Com va sorgir la idea d'escriure El temps és mentida? Quin va ser el punt de partida? Una lectura que hem de dir té moltes lectures. Sí. Bé, la veritat és que quan vaig començar a bastir una miqueta la novel·la, jo volia parlar d'un cas de violència de gènere, però tot el món me deia, vés en compte perquè és una cosa complicada i vas a caure molt en tòpics. Llavors vaig intentar deslligar-me d'això i ho vaig acostar quasi bé al terreny autobiogràfic, no? Explicant un cas de violència de gènere, però en un poble, i això em portava al poble de la infantesa, al poble dels secrets, al poble dels carrers menuts, on la gent, hi havia gent que no se saludava des de feia molts anys i no sabies per què, no? Gent que feia rogles i tenia secrets, no? I aleshores la novel·la, al final, el tema, que el tema d'aquest maltractament se convertí una miqueta com en metàfora de la justícia, no? d'una justícia pendent en aquest ambient, i va anar evolucionant cap al rescat de la memòria, no? També ja... És una novel·la construïda que parla dels silencis, i construïda en silencis, perquè quasi té més importància les elipsis que realment el que contes, sí, no? Sí, sí. Com va aparèixer el personatge del narrador, i ser narrador, i sa moto? Com va aparèixer Romà? Com van aparèixer els personatges en la teua vida? Bé, el personatge... I els silencis. I el silenci. El personatge principal, que no té nom, que narra la novel·la, volia allunyar-me una miqueta de lo que estava fent, no? Lo que havia fet fins ara, personatges una miqueta més amables, no? I volia tocar un personatge que no fora negre, però que fora bastant fos, no? I que ens desagradara allò que fa, no? I que estiguera una miqueta desconnectat de la vida, i que estiguera desencisat, i que buscara en la literatura un pont de retorn cap a la vida i cap a l'entusiasme, i aquest pont conduïa al fracàs, no? Moltes vegades, i també volia fer un retrat del que ha sigut una generació que ha vinculat el seu èxit a ser funcionari i a tindre diners i a tindre, no? una estabilitat que no li dona la felicitat, no? I aquest personatge és el que després passeja pels post-tribus d'una ciutat, pues, marginal, no? En suburbis, de Melilla... Melilla. Sí, que és una miqueta també aquesta ciutat oculta que s'ha amagat fins ara. No? Una novel·la que comença quasi com a metaliteratura i acaba convertint-se en altra cosa. Per què? Doncs... Acaba dominant la ficció, sí. El procés d'escriptura va ser bastant ràpid i la novel·la m'anava demanant coses. Hi ha, per exemple, un personatge que a mitjà de la novel·la desapareix, no? I és el personatge que justifica la part metaliterària, no? Perquè a mesura que anava obrint trames, aquesta part l'havia de matar, no? I m'anava exigint la novel·la. Jo crec que és una novel·la que s'ha construït a si mateixa, no? Que se m'ha escapat una miqueta a les mans en determinats moments, perquè hi ha un moment que apareix la guerra. Jo me'n recordo que una lectora que l'estava llegint mentre la feia va dir, portes 100 pàgines i ara vas a parlar de la guerra? I ese rescat, no? Ese rescat de la memòria, que ja apareix molt tardanament i que obri com un gran ventall, no? I que corria el risc de perdre'm. Jo crec que m'he contingut, no? Perquè algú m'ha dit que la novel·la podia donar més, però la novel·la sí podia donar més. Jo estava, estava físicament exhaurit, estava matxacat quan feia la novel·la, perquè me suposava molt d'esforç enfrontar-me al personatge principal, no? Un personatge
pel qual patia, i la resta de personatges que l'envolten són personatges mesquins, en els que me costava molt empatitzar. No? Quin és l'alter ego de Juanjo García en aquesta novel·la? L'autor o Cristina, la correctora? Cristina és una persona que existeix. Òbviament, l'autor no és el meu alter ego perquè no sóc així, afortunadament, però sí que hi ha aquesta confessió de crec que és més generacional que personal, no? Que biogràfica. Una sensació de fracàs, no? De mentides que ens han contat. El xiquet se crea en un ambient on l'eduquen per a la solidaritat, per a ser un heroi, per a la justícia, no? I després molt ràpidament se n'adona que d'injustícies s'estan cometent a la vista de tots i ningú actua. Hi ha silencis, perquè tu dius el temps és mentida, però és una gran novel·la sobre la covardia. Sí, sobre la covardia necessària, perquè no podíem ser valents tota l'estona, seria molt cansat i es clavaríem molts problemes. La covardia és l'única manera de sobreviure i dir que el temps és mentida, perquè després sempre queden els objectes que de la memòria. Sí, també ahir volia jugar amb el tema de l'espai, que és una de les coses que ja tractava en la novel·la anterior, que a mi m'obsessiona, perquè la nostra identitat està vinculada als espais. No? Jo crec que la nostra identitat està amb el paisatge viscut, no? Les nostres experiències... Espais de la memòria. Els espais de la memòria. I en el País Valencià s'han destruït aquests espais i el personatge, no té, quan va buscar la seva infantesa en Montcada, troba que no hi ha cap espai com estava abans. Aleshores no pot vincular-se amb aquests espais perquè són nous. No té... Però hi ha una pilota i un corral. Però quan torna al poble sí que... Perquè està el poble roman més o menys inalterat, i fins i tot estan les persones, i fins i tot està el mateix criminal, no? I fins i tot està en la memòria dels altres criminals o dels altres còmplices de crims molt diversos. No? I sí que l'ajuden a entendre que el temps... No? Això, per exemple, jo deia que era la meva novel·la més autobiogràfica perquè és una mena d'homenatge també a mon pare, perquè quan ell passejava pel seu poble deia així vaig néixer jo, així vivia no sé qui, així... I ell tenia el poble marcat com si foren 40 anys enrere, vull dir, ell vivia en aquesta realitat, no? I nosaltres en València és molt difícil viure en aquesta realitat perquè ens la van desfent, ens la van construint, és com una mena de falla que se crema cada... Un llibre en diferents registres, té tres parts, però diferents registres. Fins i tot al final acaba en una mena de fitxes, molt d'estil molt francès, del Nouveau Roman. Ho has triat adrede? Sí, això sí. Jo volia trencar, i això ho explica el personatge, i per això està justificada Cristina, volia trencar en l'estructura clàssica, en el que venia fent, i volia fer una novel·la una miqueta amb provocació, no? I jugar amb diferents registres me permetia, primer, que en cada pàgina t'obligava molta potència, no? Cada paràgraf havia de tindre un inici potent i una fi potent. Si és un paràgraf que dura 10 línies, doncs tens com una mini peça, no? I si aquestes peces van més o menys encaixant, tens un artefacte que jo crec que el que desprèn el llibre i fins i tot la portada és potència, no? Una cosa que no es va deixar indiferents, no? Que era la meva obsessió. No? Fins ara, pues, les novel·les que he fet han passat, pues, no sé, com les novel·les que, bueno, per moltes circumstàncies, però també per la literatura que se fa d'una forma una miqueta desapercebuda. I era com pegar un colt damunt la taula i dir, bueno, vaig a fer algo diferent i vaig a arriscar-me, no? També era una aposta personal de trencar, de buscar els meus límits, no? A veure si arriscant fins a on podia arribar. I durant el procés de creació vaig tindre molts dubtes i, no sé, sorprosament vaig dir... Però així tenim el resultat, sí, sí, sense mentida. Premi de Nobel a Ciutat d'Alzira, publicat per Edicions Bromera. Juanjo García, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Breument, per acabar, com te trobares al mut? Com me has trobat al mut? Fa... En estiu, en juliol, me contaron la història del mut.
Y me contaron que en un pueblo de Terol había aparecido un cadáver y allí había, en los años 40, a clavar la novela. Y sí, y a los otros me explicaron una miqueta la historia, que no sabían si era un maquis, si realmente era una persona que había muerto pasoteando por la montaña, no sabían quién era. Y a los otros me va a semblar tan interesante porque una de las cosas importantes de la memoria, y para la demás es, és que quan un va a buscar el passat, rarament pot encaixar totes les peces, no? Aleshores, per això pot ser la novel·la diguent, no, està a mitges, no? És que el passat al final està fet miquetes, no? No podem rescatar-lo i posar... Hi ha novel·les que tornen tot el passat com si de veritat això fora possible, no? Okay. I al final el protagonista el que fa és buscar el seu passat i el que es troba és a ell mateix, no? I el seu present i el que és, no? Les respostes, no el que van ser els culpables d'aquest crim, sinó els crims que ha comès ell, no? O els crims que ha sigut còmplice. Perquè el passat ha de ser llacunes de silenci, clar, perquè si no el temps no seria clar, mentida. Clar. Joan Jo García, un plaer. Un plaer, igualment.